Incentius econòmics i avantatges com habitatge a un preu molt assequible, facilitats per a l'escolarització dels fills o mitjans de transport per fer les visites domiciliàries són les concessions que el Departament de Salut de la Generalitat pretén oferir als metges i infermeres per ocupar les places que des de fa més d'un any estan vacants en zones rurals. En la mateixa línia, fa un any, Salut va decidir incentivar fins a 9.000 euros anuals als metges interns residents que decidissin completar la seva formació fora de l'àrea metropolitana de Barcelona. L'any passat es comptabilitzaven 41.187 metges col·legiats a Catalunya, dels quals 5.839, un 16% de la col·legiació activa i un 26% dels especialistes, es jubilaran d'aquí al 2027. La falta de professionals de medicina familiar i comunitària és la més evident. Salut, ebrencs. Evidentment, la medicina rural és un problema. Es calcula que ara aproximadament hi ha uns 20.000 pobles de menys de 2.000 habitants a Espanya i calcular els metges rurals és difícil. Les xifres van entre els 10.000 i els 12.000. Demostra això, evidentment, la manca de metges que hi ha de medicina rural, metges de família en definitiva. És un problema que avui en dia existeix però que tendeix a allargar-se i a fer-se crònic. I com cada setmana anem a començar amb les tres notícies que hem escollit, notícies titulars de salut, i comencem per la primera, en què a Espanya hi ha 2 milions de persones que pateixen apnea obstructiva crònica del son. Aquesta patologia fa que 700.000 espanyols rebin tractament amb el dispositiu de ventilació mecànica. Aquest aparell els permet descansar de nit. Però aquesta xifra de 700.000 representa només una quarta part dels malalts reals a Espanya. Un percentatge elevat d'afectats tenen sobrepès i obesitat, el factor de risc principal per patir l'apnea obstructiva del son. Europa aprova la vacuna espanyola d'Hipra contra la Covid com a dosi de reforç. La vacuna aprovada per la Unió Europea serveix per a persones majors de 16 anys que prèviament hagin estat immunitzats amb una vacuna ARN missatger, les habituals en aquest cas. Es tracta del primer immunogen contra el coronavirus creat a Espanya. La vacuna d'Hipra es pot conservar a temperatura de nevera, fet que facilita el seu ús en molts de països. I acabem amb la tercera notícia, que té que veure també amb l'apartat de l'entrevista de l'especialista d'avui. Ens diu que un informe del Ministeri de Consum espanyol estima que un 40,6% de la població infantil té excés de pes. Es tracta d'una de les prevalències més altes del món. Els nens que pateixen obesitat presenten més risc de desenvolupar malalties cardiovasculars a l'edat adulta, juntament amb problemes osteoarticulars, renals, diabetes i diversos tipus de càncer. Els especialistes creuen que Espanya no admet l'obesitat com a malaltia crònica simplement per un tema econòmic. Bé, i convé que cada setmana també anem a l'apartat d'aliments. Aquesta setmana expliquem com convé congelar i descongelar el pa. El pa és un aliment que està en la base de la piràmide alimentària amb els altres aliments farinacis, com són l'arròs, la pasta, els llegums i les patates. Tots ells són font d'hidrats de carboni complexos. Es recomana que este grup d'hidrats suposi més de la meitat de les calories, entre el 50 i el 55%, que es consumeix cada dia. Per tant, menjar pa cada dia pot ser bo i saludable sempre que sigui un aliment de qualitat i es faci en el marc d'una dieta saludable. Un pa de qualitat es congela perfectament. Es mantindrà bé a temperatura ambient i es congelarà bé. Si el pa és bo, no es converteix en un pa de mala qualitat pel fet de congelar-lo. És un error recurrent congelar el pa quan ja no és del dia. És important congelar-lo a temps arribat a casa. Fer-ho immediatament si no està calent. Si està calent, millor deixar-lo refredar. Les bosses hermètiques de plàstic són el millor recipient per a la congelació, però mai s'ha de fer servir plàstic per conservar pa a temperatura ambient. Si es congela el pa a llesques, cal assegurar-se que estigui ben separades i desenganxades a l'hora de posar-les al congelador. El pa no s'ha de deixar mesos i mesos al congelador. Un màxim de 2-3 setmanes seria un període de temps prudent. Cada cop que s'obri la bossa del pa congelat, entra i surt aire i el pa es va deteriorant.
No s'ha de fer servir el microones per descongelar el pa. Si és una peça sencera, millor fer-ho una estona a temperatura ambient i després donar-li un cop de calor al forn. D'esta manera, el pa quedarà cruixent, com acabat de sortir del forn. Si es congela el pa a llesques, la torradora és una bona opció. Els entrepans es poden embolicar i posar-los directament al congelador i després descongelar-los a temperatura ambient. Bé, com cada setmana també, després de la secció d'aliments, tot i que avui les imatges no es corresponien amb el que tractàvem, que era com congelar, com descongelar el pa, anem a l'apartat habitual dels companys del Cap del Temple. Avui mos parla la metgessa Rosa Ripollès, que ens diu exactament el dret a decidir. Hola a tots. Avui estic aquí per parlar-vos del dret individual a decidir. Crec que tothom entenem que el dret a decidir si volem un tractament o no, si volem una intervenció quirúrgica o no, és un dret que apliquem de forma lliure i voluntària en funció dels nostres valors, de les nostres necessitats. Però què pensem quan parlem del dret a decidir com i quan morir? A vegades, quan fem aquesta reflexió, ja no tothom acaba d'entendre i hem de saber que és un dret fonamental, igual que el que apliquem dia a dia, i que està garantit per la llei de l'eutanàsia sempre que compliguéssim els requisits que en ella se defineixen. Per què és important decidir com volem morir i a la vegada dignificar com volem viure? Pues perquè és un dret autònom, és un dret individual i és un dret que cadascú, depenent de la necessitat i de la situació, ha de poder elegir. Per tant, hem de dir que Espanya és el quart país d'Europa que té la capacitat que ha fet de legislar i de despenalitzar l'eutanàsia. Això es va fer al març del 21, que es va aprovar per les Corts Generals i després ha entrat en vigor al juny del 2021. I s'ha fet un desplegament que hem d'estar orgullosos perquè el territori català hem aconseguit fer-ho i estendre-ho a tot el territori. Les comunitats tenen ja l'eutanàsia i tenen un Consell General a nivell territorial, el nostre territori format per persones de diferents àmbits professionals que garanteixen l'extensió d'aquesta norma i que a la vegada també ens serveixen de suport. I a nivell de Catalunya, a nivell d'Orga, tenim el Consell d'Avaluacions i de Garanties, que és qui revisarà tots els expedients d'eutanàsia que s'obrin. Hem de dir que hem dit que s'han de complir uns supòsits molt estrictes i que han de ser molt ben estructurats. Hem de dir que pot demanar l'eutanàsia una persona major de 18 anys que estigui en plena capacitat, que sigui de nacionalitat espanyola o porti més de 12 mesos al nostre territori, i s'ha d'acompanyar d'un context clínic molt concret. Ha d'estar afectat per una malaltia greu, crònica i incurable, i que s'acompanya d'un sofriment físic o psíquic inaguantable, insuportable per la persona i que nosaltres no tenim capacitat d'alleugerar, de millorar. Qui no entén que una persona que estigui en aquesta situació que us he descrit no pugui escollir com vol viure i no pugui escollir com vol morir? És una elecció i una situació molt difícil, però a la vegada molt valenta. Decidir fer una valoració del que vol i demanar que s'activi el procediment de l'eutanàsia. I com no pot ser d'una altra manera, quan això sigui així, vindrà i trobarà els professionals de salut que l'acompanyarem en aquesta necessitat i que, per tant, activarem el procediment d'eutanàsia i se supervisarà que es faci a terme en totes les indicacions que ja hem dit estan descrites a la llei. I, per tant, com a societat tenim un abans i un després des de que s'ha activat aquesta llei d'eutanàsia. Crec que som molt més madurs, som molt més responsables en una responsabilitat individual i col·lectiva i hem de dir que en aquest any de vigència de la llei, aquí a Catalunya, hem tingut 120 casos que s'han determinat el procediment de l'eutanàsia, de la qual solament s'ha donat un dictamen favorable a 70. Però hem aconseguit com a societat respectar la voluntat d'aquestes persones que de forma individual i patint la situació que us he descrit i que implica el supòsit per a poder demanar, ha decidit com volia morir i l'han pogut acompanyar per a fer-ho així. Per tant, us animo a tots a que perdéssim la por a parlar de la mort, a mirar què volem i què no volem quan ens arribi el moment, a decidir quina és la manera que volem deixar la petjada aquí
I per això és molt important el document de voluntats anticipades. Crec que és el primer camí per a tots fer una reflexió profunda de què volem quan arribi un determinat moment o si ens ve una situació que es deve amb pèrdua de la capacitat de decidir si està escrit facilitarem l'elecció tant a familiars com a professionals. Per tant, us animo a entrar al Canal Salut, a conèixer la llei de l'eutanàsia i, com no, a saber què és i què significa el document de voluntats anticipades. Crec que entre tots hem de començar a parlar de la mort en esta vida. En un planeta on convivim gairebé 8.000 milions de persones, 800 milions, és a dir, un 10%, són obesos, són dades de la Organització Mundial de la Salut. I aquesta obesitat comporta aproximadament 2,8 milions de persones arreu del món. A Catalunya, les xifres que ens parlen d'obesitat i sobrepès, és a dir, d'un excés de pes, entre els 18 i 74 anys, és d'un 50%. I la meitat de la població catalana entre els 18 i 74 anys té un excés de pes. El que fa als infants, de 6 a 12 anys, una tercera part, una miqueta més, una tercera part, té un excés de pes. Per a parlar d'aquest tema de l'obesitat, l'excés de pes i d'altres trastorns de conducta alimentària, tenim a l'estimada Èlia Albiol, ella és nutricionista, i ens parlarà de l'obesitat i també dels principals, on farem un esborrany, un esboix del que són els trastorns de conducta alimentària. Si et sembla, comencem fent una definició del que s'entén per un trastorn de conducta alimentària i, evidentment, quins són els principals tipus. Gràcies per estar aquí, Naturalia. Bon dia, Jordi, moltes gràcies. Els trastorns de la conducta alimentària són uns trastorns mentals, però també tenen lligat un component alimentari en el que hi ha uns canvis dels hàbits alimentaris i també, per tant, canvis a nivell físic de la persona. Els tipus principals, si sempre parlarem després de l'obesitat, perquè el tema central és l'obesitat, però m'agradaria que ens enumeressis quins són els principals tipus de trastorns de conducta alimentària. Els principals tipus actualment són la bulímia, l'anorèxia, el trastorn per afartament i també se podria considerar l'obesitat. Anem a parlar dels tres primers breument. Definís-me el que és la bulímia, el que és l'anorèxia i l'afartament. La bulímia nerviosa és un trastorn de la conducta alimentària en el que hi ha uns períodes d'afartament i després una compensació d'aquest afartament que ha tingut la persona. Aquest afartament, aquesta compensació pot ser a través de prendre laxants, de fer molt d'exercici per compensar la ingesta, de provocar-se els vòmits. Hi ha diverses formes de compensar aquest excés que hem tingut. L'anorèxia? L'anorèxia, el principal sol ser una restricció alimentària molt excessiva en la que cada vegada se consumeixen menys aliments, cada vegada més monòtons i la dieta o l'alimentació se redueix moltíssim, també combinat en factors de compensació, com podria ser exercici i altres mètodes de compensació per evitar. I podríem dir l'afartament de forma molt... I l'afartament és molt semblant... Sí, molt bé. És molt semblant a la bulímia, però en el trastorn per afartament l'únic que hi ha són afartaments. No hi ha cap tipus de compensació detrás d'aquest afartament. Parlem així d'anorèxia, bulímia, afartament, com a trastorns principals de la conducta alimentària i també, com a conseqüència d'un d'ells, també és l'obesitat, que ara en parlarem. Aquests tipus de trastorns de conducta alimentària han anat descaradament en augment. Sí. És a dir, el seu increment és brutal. Sí. I a què és degut això? Sobretot s'ha donat un augment després de la pandèmia, no? Però això potser és perquè moltes vegades no se consideraven trastorns de la conducta alimentària. Molts dels factors que intervenen són actualment sobretot la pressió social, les xarxes socials, perquè hi ha uns estereotips que són moltes vegades irreals, no? I també molt difícils d'aconseguir. La família, moltes vegades famílies desestructurades o molt sobreprotectores. També el simple fet de ser dona i adolescent és un factor de risc. Alguns esports, com ara el ballet, també està condicionat a sofrir algun tipus de trastorn, com podria ser l'anorèxia, sobretot, i els trets característics de la persona, una persona molt autoexigent, molt poc flexible, molt controladora, que necessita tindre-ho tot baix control. Una manera també de controlar és controlar l'alimentació, no?
I llavors això són alguns dels factors de risc d'aquests trastorns de la conducta. Si haguéssim de fer, possiblement el que la gent ha sentit parlar més, l'anorèxia, perquè també és un dels que abunda més, si hagués de fer un perfil de persona de l'anorèxica, seria edat, sexe, situació, quina seria? Habitualment són noies, normalment adolescents, però s'ha vist també que cada vegada comencen en una edat més... Els 14-15 anys. Sí, molt bé. I també són persones que són molt autoexigents, que solen traure molt bones notes, que són molt, podríem dir, quadrades del simple fet de que necessiten tindre tot baix control. Moltes vegades també el nivell socioeconòmic sol ser més tirant a alt. Estos són els trets característics sempre, bueno, d'aquí hi ha moltes coses que poden diferir, però això és el... Bàsicament el perfil. Determinades xarxes socials, evidentment, en això han tingut un paper molt important. D'aquí que estàvem parlant d'un augment després de la pandèmia, conseqüència de la mateixa pandèmia, però també les tecnologies, les noves tecnologies que fan que estiguin a l'alcance de gent jove, bàsicament, fonamentalment a noies, fa que això hagi augmentat més, no? Sí, sí. Hi ha alguna manera de combatre això? Sé que és difícil en aquests moments i preguntar-te-ho a tu, però quins mitjans els governs, les autoritats sanitàries tenen per poder combatre això? Actualment s'intenta fer molta campanya en contra de tots aquests estereotips tan, podríem dir, difícils d'aconseguir que hi ha actualment. També des d'algunes xarxes socials o des d'algunes pàgines s'intenta fer front a tots aquests estereotips, donant a conèixer que moltes vegades no són reals, perquè moltes vegades, si agafem unes xiquetes jovenetes que l'únic que fan és veure fotos de persones en uns físics molt difícils d'aconseguir, moltes vegades aquestes noies no volen aconseguir aquests físics. Si una persona te desmenteix que aquests físics són reals, ens pot ajudar a reduir una mica la taxa, però també crec que hi ha molt de treball per fer. I també des de psicologia s'estan fent plataformes per a intentar evitar que aquests tipus de trastorns de la conducta vagin a més, sobretot fer prevenció. A nivell dels professionals, a nivell dels governs, hi ha governs d'estats europeus, Espanya està entrat en aquesta dinàmica, que obliguen a determinades botigues a tindre totes les talles. Me sembla molt bé. És una mesura que és, evidentment, per a no afavorir les persones que vulguin ser extremadament... Anem d'un punt d'un extrem a l'altre. Anem a parlar de l'obesitat, que com diem a una de les notícies, un 40,6% de la població infantil a Catalunya, a Espanya, perdó, té un excés de pes. Excés de pes, entenem per excés de pes, sobrepes i obesitat. Seria bo que, abans d'entrar tot això, expliquéssim que una manera de medir, de mesurar, entre cometes, quan s'entra en això de l'obesitat seria l'índex de la massa corporal, el conegut IMC. Hauria que expliquessis això i que poséssim el meu exemple pràctic, farem un càlcul rep perquè el telespectador pugui entendre. Què és l'índex de la massa corporal exactament? L'índex de massa corporal és un càlcul que calcula l'altura al quadrat entre el pes de la persona. Anem a posar l'exemple. El cas meu, per exemple, per fer-ho fàcil, jo faig 1,69 d'alçada, és a dir, 169 centímetres, 1,69 d'alçada, i 60 quilos, perdó, 70 quilos, ja voldria, 70 quilos de pes. Llavors, l'operació que faria seria... Dividir el teu pes, perdona, la teva altura al quadrat pel teu pes. Molt bé, seria, i donaria un resultat de? 24,5. Explica una miqueta, un moment, breument, quins són els marges, jo estaria entre marges normals, no? Sí, estaríem parlant de normopes, en el teu cas. Hi ha dues escales, i les dues escales parlen que un IMC menor a 18,5, estem parlant d'infrapès. Des de 18,5 fins a 24,9 estem parlant de normopès. I a partir de 25... Sí, però estàs dins. I a partir de 25 fins a 29,9 és sobrepès. I a partir de 30 estem parlant d'obesitat. I com més augmenta aquest índex de massa corporal, podem parlar d'obesitat de grau 1, grau 2, grau 3, mòrbida... I a partir de 18 podríem començar a parlar d'anorèxia, ja? Sí, llavors hi ha diferents graus. Com més petit és l'índex de massa corporal, més risc de vida hi ha. Però sí, a partir d'un 18,5, sempre i quan aquesta persona tingui també altres factors com la reducció de la ingesta, molt d'exercici i aquestes coses, estem parlant d'una anorèxia. Però si una persona té un baix pes però no té cap tipus de característica d'una persona anorèxia, no estaríem parlant d'una anorèxia nerviosa.
L'Organització Mundial de la Salut, l'OMS, ja diu que ja ha etiquetat l'obesitat com una pandèmia. I com diem en un titular, alguns governs, concretament el govern espanyol, no és que es negui, no ho accepta, perquè això condicionaria, és a dir, si tractés com una malaltia, doncs és qüestió de diners, és un problema econòmic, en aquest cas, evidentment. Per tant, se tracta de conscienciar la gent perquè no entri en aquesta dinàmica d'excés de pes, sobrepes i obesitat, perquè, evidentment, això comporta l'obesitat d'una sèrie de complicacions i malalties, com a quines. Exacte. Podríem estar parlant, com bé has dit abans, de l'apnea del son, malalties cardiovasculars, hipertensió arterial, colesterol, diabetis, sobretot tipus 2, quan estem parlant d'obesitat, malalties renals, està associat també a alguns tipus de càncer. Vull dir que hi ha moltes malalties que estan associades a aquest excés de pes, perquè excés de pes, però també excés de grasa. El que és dolent que tinguem és un excés de greix. Llavors, sempre quan, per exemple, mirem l'IMC, és important també valorar altres coses, com ara l'excés de greix d'una persona. Perquè moltes vegades, hi ha moltes persones que practiquen molt d'esport, per exemple, posem el cas d'una persona culturista. No? Anava a veure els culturistes, que la massa muscular és molt gran. Molt bé. Aquesta persona en un IMC ens sortiria que té obesitat, però realment no se podria considerar una obesitat tal qual perquè aquesta persona l'excés de pes que té és de massa muscular, llavors no és perillós com seria un excés de greix. Molt bé, per tant, l'índex de massa corporal, l'IMC, és un indicador fiable, però no és el prova específic. S'hauria de mirar l'excés de greix, en aquest cas. També últimament se parla, en castellà, de gordofòbia o grassofòbia. M'agradaria que expliqués una miqueta què és això de la grassofòbia. És un concepte que està molt a l'ordre del dia perquè moltes vegades podem trobar-nos a gent pel carrer, no? En un excés de pes, un excés de greix, i molta gent té com dir-ho? Com una repulsió. Molt bé, cap a aquestes persones, no? I això és grassofòbia, però de la mateixa manera que ho podem veure al carrer, ho podem veure a la feina, ho podem veure també moltes vegades quan anem al metge, no? Moltes vegades una persona te pot vindre per un problema de me fa mal l'orella i algunes persones m'han dit a mi és que he anat per mal d'orella i m'han dit que baixi de pes. Això també se podria considerar grassofòbia o el simple fet d'insultar a una persona per com vestix, pel pes que té. Això encara es fa, eh? Sí, o pel que menja, pel pes que té, no? Veiem una persona obesa menjant una pizza i ens sembla una barbaritat, però veiem una persona que no té un excés de greix, no?, menjant una pizza i no passa res perquè s'ho pot permetre. Això també seria grassofòbia, per exemple. Com diuen, el dels insults, encara avui en dia, malauradament, la paraula gordos, perquè es diu una mala traducció del carbó, gras, goldo, i si a més aquella persona és calb, li diuen, este calvo gordo, és a dir, això és una cosa que als camps de futbol, i que un puesto que se sol insulta bastant, malauradament, allí ho sents bastant. Tipus d'alimentació, com se pot combatre l'obesitat, el sobrepès i l'obesitat? L'obesitat, la manera de combatre-la és adquirint uns hàbits saludables. Estos hàbits saludables tindrem que menjar molta fruita, molta verdura, cereals, preferiblement integrals, llegums, carn el més magre possible, intentant evitar el greix de la carn, me refereixo perquè, per exemple, el greix de l'oli d'oliva o dels fruits secs és greix saludable i no hi hauria problema. Bueno, l'hem de controlar i limitar, però se pot consumir. Menjar molta fruita, no sé si ho he dit. Tot el que estàs dient forma part del que és la dieta mediterrània. Molt bé. Peix blau, peix blanc, fruits secs. Sí, llavors, intentar reduir al màxim el consum de sucres, grasses hidrogenades i també el consum dels aliments o productes ultraprocessats, que moltes vegades aquesta obesitat que tenim actualment és per la gran quantitat que tenim de productes ultraprocessats a l'abast. No ho sap, que és un problema processat o ultraprocessat. I aquest és un problema que sí que se necessita donar informació perquè hi ha gent que està consumint aliments ultraprocessats i no ho sap que està consumint. Evidentment porten una sèrie de greixos saturats que, com diu molt bé la Dàlia, són fatals per a la salut i en aquest cas proven un tipus de pes. Ja sé que no és un remei, però avui en dia han sortit una sèrie de medicaments que van bé per altres coses, però que s'han adonat compte que poden servir també per aprimar-se. Voldria que fessis un petit comentari sobre això. Vale.
Hi ha alguns medicaments que estan actualment sobre la taula, que per exemple un d'ells s'utilitza per a tractar la diabetis, però s'ha vist que a part de tractar la diabetis, per tant disminuir el sucre en sang, també ajuda a perdre pes. Per què? Perquè hi ha una inhibició de la sensació de gana. Llavors, si nosaltres tenim gana, mengem més del compte i pot fer que això ens produeixi un sobrepès o una obesitat, no? Però si nosaltres ens prenem una pastilla o ens punxem, perquè molts d'aquests són injectables, sí, ens inhibeix la sensació de gana. Si no tenim gana, és molt més fàcil reduir aquesta ingesta calòrica diària i, per tant, baixar de pes. Què passa? Que si aquest medicament l'utilitzem tot sol, clar, tenim en compte que necessita recepta mèdica i la prescripció d'un metge. Si l'utilitzem tot sol i no aprenem a menjar, no adquirim uns bons hàbits saludables, una vegada deixem aquest medicament, tornarem a tenir el mateix problema. Llavors aquí necessitem una reeducació alimentària també, una adquisició d'uns bons hàbits alimentaris i també molt important l'esport. Fer l'exercici físic és, forma part del... Sí. Dels paràmetres de salut, en moltes de les malalties que hi ha, per a previndre-les, i entre elles, evidentment, l'obesitat n'és una. Elia, moltíssimes gràcies per haver estat en Natos per fer aquests apunts sobre trastorns de conducta alimentària, cada dia malaurada més freqüents, i també d'este parèntesi que hem fet al parlar de l'obesitat, una malaltia que ja és una malaltia pandèmica, tot i que a certs determinats governs els hi costa reconèixer, perquè això evidentment implicaria una despesa econòmica molt important per a la seva estructura sanitària. Bé, i nosaltres acabarem el programa com cada setmana parlant de la xifra i la data. En quant a la xifra, direm que dormir 7 hores al dia és la quantitat de descans ideal per als més grans de 40 anys. Repetim, dormir 7 hores al dia és la quantitat necessària de descans nocturn que necessiten les persones de 40 anys. La data, parlem de l'11 de novembre de 1748, una data ja molt llunyana, evidentment, però el cirurgià català Pere Virgili va crear el primer col·legi de cirurgia a Espanya, escrit a l'Hospital de la Marina de Cádiz. Ens veiem la setmana que ve. Salut, que vagi bé.